Avui visita el nostre punt cultural Xavier Cantera. Xavier Cantera i el seu primer llibre, Els valors de la República Animal. Xavier, benvingut al plató de Grup Televisió. Gràcies per invitar-me. Conta'ns, què és allò dels valors de la República Animal? Pues és un llibret que, com els espectadors poden veure, no és molt gros. En realitat és un recull de 20 relats curts que vaig publicar en el periòdic gratuït L'Alfil en el 2008. I ara els ha recopilat i ha format este llibre que, a més de contar en les meues aportacions narratives, compta també amb un pròleg de Pedro Domínguez i sobretot també té l'ajuda d'unes il·lustracions bellíssimes del amic entranyable que és Marcel, que ha volgut col·laborar també en Marcel Santacreu, que ha volgut col·laborar també en esta publicació. En realitat, la meva pretensió és té tres orientacions. En primer lloc, a partir de l'experiència de certs comportaments dels animals, reflexionar per a veure si els humans podem dependre alguna cosa per fer que aquestes relacions siguin més humanes, més solidàries, més cooperatives i no tan individualistes i egoistes com som per la majoria de les vegades. En segon lloc, el llibre pretén motivar cap a una sensibilitat per a, fonamentalment, cap a les persones més vulnerables, per a que l'equitat en el nostre comportament siga una pauta de conducta, que el que més necessita que recibisca més ajuda. I en tercer lloc, com no podia ser estrany en mi, per la tradició que porte treballant en este sector dels serveis socials, intentar que continuem reivindicant i treballant per a que l'estat del bienestar cada dia siga més arredonit, més complet, que abarque a més persones i a més drets. I per supost que el llibre, no sols per les narracions i per els relats curts, sinó perquè tant el pròleg de Pedro Domínguez com l'última pàgina del llibret el que intenten és motivar cap a una defensa de la Mare Terra i algo més positiu, cap a una estima i un respecte a la Mare Terra. En estos temps de pandèmia, de confinament, veguem com el món animal prenia possessió de llocs que els humans, al deixar-lo lliure, ells es trobaven a gust. És a dir, hi havia animals que tornaven a la ciutat, era impensable fa uns mesos veure-los i, sin embargo, estaven ahí. És a dir, aquesta reflexió, d'alguna manera, és la que ens fa fer reflexionar sobre el contingut de l'espècie, de la Mare Terra, del conjunt este que tu vols transmetre en el llibre? En part sí, perquè intente sensibilitzar a les persones lectores per l'interès per mantindre una harmonia entre tots els éssers vius i la Mare Terra. A vegades, aquesta harmonia, la majoria de les vegades, se trenca per culpa dels humans. Hi ha també algun tipus de catàstrofe, de pandèmia o de circumstància molt global que fa que se desajuste esta harmonia. Com el fenomen que tu estaves comentant, que al aïllar-se i al confinar-se la gent en els seus domicilis i no ocupar llocs o espais
que normalment s'ocupaven, els animals intenten, buscant els seus aliments i les seus, i complir les seues necessitats, intenten ocupar aquests espais. Però llevant d'aquestes ocasions, sempre qui ha destruït aquesta harmonia han sigut els humans, quan en realitat, no sé si és perquè ens han cregut aquelles frases de domineu tot, que vosaltres sou els dueños i senyors, i que en vez de servir a la naturalea i utilitzar-la sense egoisme i sense pretensions de domini, els hem utilitzat la naturalea per a explotar-la, per a destruir-la, per a aprofitar-nos d'ella i després tirar-la com un drap brut. I en el llibre el que intenta és, des de la comprensió de certs comportaments humans, denunciar també certs comportaments dels humans que intenten, simplement per el desig i la voluntat de més riquea, de superexplotar les matèries primes o els espais o els terrenys que tenim al nostre voltant, pues intenten trencar aquesta harmonia i destruir-lo i no fer-lo humanament habitable i respectat o respectable per a tots els éssers que estan en aquest hàbitat o en aquest entorn. Per tant, també és un crit de protesta cap a el comportament que no som nosaltres els únics que vivim en aquests espais, en aquests entorns, sinó que també hi ha uns altres éssers vius que necessiten aquests espais per a viure. Tu has dit fa un moment, en la definició del llibre, que no és un llibre massa gros. Jo et dic, no n'hi ha llibres grossos ni prims, n'hi ha llibres que diguen coses i que parlen o que no ho facin. I aquest llibre, la intenció és que parli i que diga coses. Per tant, el pes i el tamany, així sí que no importa. Efectivament, no hauria d'importar, jo estic d'acord en aquesta reflexió que has fet, no hauria d'importar, però també comprenc que a vegades, jo he triat, per exemple, el relat curt, perquè les persones organitzem la nostra vida amb una certa agenda i velocitat dins d'aquesta agenda, que a vegades utilitzem l'excusa que no tinc temps per a llegir i per a reflexionar un poc. No? Llavors, jo el que vaig fer també la primera vegada que vaig publicar els relats en el periòdic L'Alfil, com ara, el que intento és oferir un material que una persona puga, dedicant uns minuts a la lectura d'una de les narracions, pues, tinga una experiència com a lector o com a lectora, tinga una experiència que li motive a aquesta reflexió i a l'adquisició de per mig d'aquesta reflexió d'uns valors que enriquisguen la seva vida com a persona. I que no tinga massa inconvenient en obrir el llibre per qualsevol pàgina, perquè no són relats que se continuen, sinó que són relats independents. I li crida l'atenció l'article sobre les llàgrimes del cocodril, pues, que li interessa què passa con el comportament del còndor, o què li passa con la madre perla, pues, en un momentet llis, s'ambienta llegint, mirant les il·lustracions tan boniques de Marcel Santacreu, i en 4 o 5 minuts té un relat agradable, lleuger, divertit, entretengut i motivador. Marcel Santacreu ha sigut l'il·lustrador en uns dibuixos molt bonics. El pròleg de Pedro Domínguez, un ecologista on els viatja. Demostrat i comprovat. I uns relats curts de Xavier Jantera en una acurada edició de Reclam Editorial.
Evidentment, Reclam està fent una tasca importantíssima dins de l'edició, no tan sols en Alcira, sinó en la comarca, en la província, no? Jo estic molt satisfet de l'edició que ha fet d'este llibre, perquè és una presentació molt agradable, molt, molt alegre de veure-la, molt, molt plena d'espais i de llum en els relats i en les il·lustracions i en la manera d'enmaquetació i de com ha col·locat els articles per a que siguin fàcils de llegir i al mateix temps ben il·lustrats i ben motivats per les il·lustracions. I la presentació del llibre, francament, està molt acurada, està molt, molt ben presentada, molt original i pot aportar al llibre, li pot aportar una visió agradable que ajude i que motive a la seva lectura. Els relats curts tenen edat de lectura? És a dir, estan més enfocats per a gent major o pot ser qualsevol edat? En principi és des de l'edat jove cap a l'edat adulta. Però he comprovat, perquè alguns amics ja m'ho han dit, que han fet l'experiència de llegir-lo, de llegir algun d'ells, davant dels fills, i han tingut una experiència agradable perquè ha motivat preguntes del fill als pares per a dir, i això és aixina, i per què és aixina, i què vol dir? És a dir, que sí que és motivador també per a la gent més menuda, però sí que és una lectura més educativa, més motivadora per part dels pares. Xavier Cantera, autor de Els valors de la República Animal, moltes gràcies per haver passat pel plató de Grup Televisió, per haver parlat de la teua òpera prima, del teu primer llibre. Efectivament. Esperem que no siga l'últim, que vagis agafant un poquet d'iniciativa en aquestes qüestions. I res més, desitjar-te que siga un èxit i que a partir d'estos Nadals pues, la gent puga anar a les llibreries, comprar el llibre i gaudir un poquet d'eixa lectura. La intenció de traure aquesta edició, l'edició d'aquest llibre en aquestes dades, és precisament per a que pensàvem que podíem motivar a la gent a que podria ser un bon regal en aquests Nadals en oferir als amics i als coneguts els valors de la República Animal. Moltes gràcies, Xavier. Gràcies a vosaltres. I a tots vostès dir-los que els animals, amb la seva particular república, sempre ens van oferir uns grans valors.